Quina mandra! Hombre, si esteu aquí! Què tal? L'estiu, com ha anat? M'heu trobat a faltar. Jo he trobat a faltar els horaris humans, així que benvinguts a la... És igual, benvinguts. Ale. Potxons a la carta! Hola, goiats! Hola, goiates! Boca Foscant és una de les meves expressions en pallarès preferides. La trobo molt maca, amb un punt de romanticisme molt gràfic. Una de les que estan al meu top 5, sens dubte. Què és a Boca Foscant? A Boca Foscant és el marge de temps que comprèn entre el mateix instant en què l'últim mil·límetre del sol ha passat a l'horitzó fins que ennegra nit. Llavors, el moment amb aquelles platges de Menorca, amb què la gent salta així a la platgeta veient com cau el sol, doncs un cop ja s'ha posat del tot, s'ha post del tot el sol i la gent comença a gaudir, llavors comença Boca Foscant. Boca Foscant comença, ja et dic, quan ja l'astre rei Hèlios, el sol, desapareix totalment, la figura solar, el cercle solar desapareix totalment de l'horitzó, l'últim mil·límetre. Llavors comença Boca Foscant i ja et dic, acaba, és tot aquell marge de temps fins que és negra nit, com la gola del llop. I amb aquesta latitud, no ho explico perquè ja ho explicarà la tendreta. És igual, ho torno a repetir. Amb aquesta latitud en concret, Boca Foscant, aquest marge de temps dura aproximadament 30 minuts. Amunt, 2 minuts avall. Com se diu, a més, a Boca Foscant? Utilitza a boca de nit, a boca de fosc, a entrada de fosc, entre dos foscants, això hasta Manuel de Pedrolo. A primer foscant, que seria la primera mitja part de a Boca Foscant, i ja està, doncs això. Definició gràfica. Bé, doncs això acaba quan és negra nit. Passa que no tinc tant temps com per quedar-me aquí fins que surtin los estels. Va, no diguis troles. Saps perfectament que no era qüestió de temps, no era un problema de temps. Era que se t'estan incruspint tots los mosquits de la conca d'allà. I a sobre tu xula amb samarreteta de tirants. Pues claro, van fer una escabetxina, van fer una carnisseria. Tu te fots i a sobre se fan fotre los que volien veure un timelapse guapo del Boca Foscant al 100%. Ai... L'Ogac! Tonta! T'estimo, tonto. Jo més. Anirem demà a la raconada, bandido. Quan me vindràs a buscar? A Boca Foscant. A Boca Foscant? No podria ser més concret. Tu no saps que a Boca Foscant, a la nostra latitud, dura aproximadament mitja hora. Me faràs esperar mitja hora? Jo? Però tu què t'has pensat? Fer-te esperar? A tu? Però si quedem a l'hora que quedem sempre me fas esperar. Que amb el rato que t'espero me dóna temps a esporgar los aumellers, preparar-me unes opos, passar pel barber, renovar-me el carnet de conduir i a sobre, encara me fas esperar. Imbècil! Apulla! Desgraciat! Subnormal! Carnús! T'estimo, tendre. Jo més. Matalot. Un potxo! Aquest vídeo, vale, te'l dedico a tu. I a tu també. I a tu també. Per favor. Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneu tant com pugueu.